avui, però, hem de dir que no només ha estat un dia dur i trist al municipi de Sulla, també ho ha estat a Deià, on la víctima Maria Rosa Martínez feia 6 anys que treballava a l'Ajuntament a l'àrea de serveis socials. En aquest municipi s'han decretat 3 dies de dol oficial i avui s'ha celebrat un minut de silenci davant l'Ajuntament. Un sentit minut de silenci també s'han encès espelmes i s'han duit a terme un pla extraordinari on s'ha recordat la víctima i també s'han condemnat aquests fets. La batllessa del municipi, Magdalena López, i també Isabel Llinàs, de l'Institut de la Dona, han aprofitat l'acte per insistir de la importància de denunciar qualsevol tipus d'agressió. També s'han posat a disposició de tots els familiars de Maria Rosa, sobretot pensant en les dues nines menors que tenia la parella. Entre els veïnats només han pogut escoltar bones paraules cap a Maria Rosa, de qui diuen era una bona persona, carinyosa i servicial. Estan commocionats, estan consternats, és un dia molt dur, serà un dia molt difícil. És el sentiment de tot el poble és veïnat, perquè jo vivia a Sulla, doncs, nosaltres men el mateix, per una lucha igual. Estem tothom preparats per donar-li suport i recolzament, que demanin ajuda, que demanin assessorament, perquè hi ha sortida. I que un fet de que no se pugui preveure, com en aquesta situació, doncs que no pugui tornar a passar. Era una lota que era encantadora en tots els aspectes. No esperes mai una cosa d'aquestes. I la pena són les dues ninetes. Ja me va arreglar els papers quan la meva mama va morir. Ara farà 2 anys. Va ser ella qui me'l va arreglar tot. Era una lota molt humida, molt carinyosa i se feia molt en tothom. És veritat. La víctima, Maria Rosa Martínez, també feia 8 anys que feia feina al municipi de Fornalutx, també a l'àrea de serveis socials. Allà també, com no podia ser d'altra manera, hi han trobat molta consternació entre els veïnats, sobretot amb la gent gran, que era qui més tractava amb ella. També han vist molt commocionat el batlle Joan Albertí. I a mi el que m'ha preocupat molt i em fa molta pena són els infants. A Joan Albertí, el batlle de Fornalutx, avui li costava contenir les llàgrimes. Coneixia molt bé la víctima, Maria Rosa Martínez. Des de feia 8 anys s'encarregava de l'àrea de serveis socials i anava 2 vegades per setmana. Ahir li tocava anar, però va cridar per avisar que no hi aniria. Va telefonar que no podria venir perquè tenia el seu home ingressat. Diu, ja vos contaré el que passa, però no van dir res més. I la setmana passada vaig estar un dia amb ella, em va dir que tenia problemes amb som o que se volien separar, però tampoc no va donar molt, avui en dia això està passant. Molt afectat, el batlle signava avui matí el decret d'alcaldia que declarava 3 dies de dol oficial. A peu de carrer, on la víctima era molt coneguda, sobretot entre la gent major, avui no hi havia cap altre tema de conversa. Soy gent d'aquí, tothom diu que era tan bona lota i van sentir molt. També a Sulla, on residia la parella, la notícia ha consternat els veïns. Ha molt de pesar i hi ha una cosa que ningú pot entendre per què pot arribar aquest desenlaç, aquesta situació. I ara m'he sorprès a veure el diari. Dic, oi, el que vaig sentir jo passarà des d'aquí a Sulla. He quedat molt, molt sorprès. La gent està molt afectada. Anaven d'excursió junts i això. És un mal cop, un mal cop. No ho esperava mai, jo. En aquesta merceria, on la víctima havia treballat durant 14 anys, avui no tenien forces més que per preparar llaços com aquest. I aquí, al Jardí Botànic, on el presumpte autor del crim va fer feina fa 15 anys, tampoc s'ho podien creure. Estan molt afectats, estan totalment al·lucinats, perquè no m'ho podíem esperar mai que aquest home pogués arribar en aquest extrem. Les banderes a mig pal i un crespó negre acompanyat d'una espelma a la porta de l'Ajuntament mostraven avui el dol de tot un poble pel succeït. Amb aquestes ja són 2 morts per violència de gènere que es produeixen enguany a l'illa de Mallorca. La primera va ser el mes de març, quan una dona de 39 anys i de nacionalitat ucraïnesa va aparèixer morta a Can Picafort.